Bonjour. Estic segura de que la jornada que encetem tot seguit serà molt enriquidora, tant per la qualitat dels ponents a nivell internacional com pels temes que estem tractant. Les experiències que compartim són una de les millors maneres d'acréixer el nostre coneixement. Però l'estricte coneixement no és res si no som sensibles, si no som capaços d'aplicar-lo. Aplicar-lo amb l'objectiu d'oferir una protecció jurídica internacional, supranacional, estatal i local vers les persones que pateixen persecució, en aquest cas per raó de la seva orientació sexual o identitat de gènere. Cada any les persones que necessiten de protecció internacional i que aconsegueixen arribar a Espanya i fer efectiu el seu dret d'asil és cada cop menys. En canvi, el nombre de persones refugiades i desplaçades en tot el món augmenta. Segons l'ACNUR, 43 milions de persones refugiades i asil i que han demanat asil a tot el món. En la jornada d'avui ens endinsarem en el tractament jurídic i la protecció que ofereixen les diferents legislacions des del major àmbit internacional, passant pel continent africà, passant per Amèrica, Àsia i arribant a Europa, la cuna dels drets humans. Però abans de passar, us vull fer reflexionar una mica amb aquest vídeo. Se sent, no? Se sent? Ese cabrón ya está loco. Ya está en Fronteras. La Agencia Europea de Fronteras. No se oye, ¿no? Sí, sí, sí. Pero por eso pueden dejar millones de refugiados en el mundo. Es que no podemos dejar pasar aquí. Porque nosotros no parece esto mejor, joder. No grites, hombre, no grites. ¡Salís a gays! Que no grites, por favor, que aquí estamos intentando dialogar. De aquí para adentro somos personas civilizadas. ¡Buah! ¿Qué pasa? No se pueden cerrar las fronteras y después están mareando con los derechos humanos. Coño, funciona como un reclamo. Sí, ponte a averiguar si realmente está en peligro lo que quieres cruzar para hacerle el agosto. Pero ¿cómo te vas a...? Si eso que hablan no lo entiende ni Dios. Yo creo que se lo inventan para aturdirnos y que les dejemos pasar. Bueno, pues por eso es mejor cortar por lo sano. Mira, este año un 33% menos de peticiones de asilo y subiendo. Pero si nosotros también tenemos una crisis del copón, ¿eh? No habéis empezado con eso de las revoluciones. Ese es el camino. Nosotros estamos al 100% con vosotros. Al 100%. Mira, voy a colgar tu foto en el Facebook. Ya verás la cantidad de me gustas que vas a tener. Este hombre podría ser un juez. Podría ser un artista. Podría ser un escritor. Un defensor de los derechos humanos. Un ciudadano o ciudadana cualquiera. Perseguido en su país por un gobierno no democrático. Una mujer perseguida e indefensa ante la violencia de género. Perseguido por ejercer su derecho a la libertad de expresión. Perseguido por su raza. Su religión. O su condición sexual. Podría ser yo. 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 Podría ser tú. Bé. És una tràgica paròdia del que està succeint no només al nostre territori, sinó a molts països del món.
Doncs no vull entretenir-me més perquè tenim ponents de gran qualitat i tenim una jornada, en aquesta jornada tenim una tasca delicada, però n'estic segura que la feina responsable i ben feta ens ha de procurar una gran satisfacció personal i unes conclusions que siguin dignes de difusió i de conscienciació. I sobretot, que és l'objectiu final, que ens ajudi a fer una societat més justa. Us li cedeixo la paraula al Marc Serena, que treballa com a periodista en diversos mitjans de comunicació. Als 25 anys va retratar la seva generació a la volta dels 25, que va ser considerat com un dels millors llibres de viatges de l'any i que recentment s'ha posat a la venda traduït a Sud-amèrica, a Xina, Hong Kong, Taiwan i Corea del Sud. El blog de l'aventura La Volta dels 25.cat va ser distingit per les guies Lonely Planet com el millor del món en llengua no anglesa. Recentment ha publicat Això no és africà, el 2013, resultat d'un viatge de 7 mesos per 15 països de nord a sud del continent per retratar de manera meticulosa les persones més desaparades de l'Àfrica, gais, lesbianes, bisexuals, trans i intersexuals. Doncs, amb tots vosaltres, gràcies Marc per estar aquí.